Aquest era el moment més esperat de la vesprada. Finalment es coneixia el nom dels guanyadors de la 18a edició dels Premis Literaris Ciutat de Carcaixent. Ismael Sempere, de l'Institut Font de Sant Lluís de València, rebia el primer premi de poesia Arminyana i Canut pel seu treball Senda d'amargors, entenent per amargor la dels ametlers bords. Marta Sunyer, de l'Institut Rei Jaume d'Alzira, recollia el primer premi de narrativa curta Soler i Estruig, de mans de la regidora de Cultura, Isabel Gómez. La Biblioteca Julià Rivera es vestia un any més de gala per acollir el lliurament d'aquest certamen que ja és major d'edat. L'Ajuntament de Carcaixent, a través de la Regidoria de Cultura, porta any rere any apostant de forma decidida per la creació literària en valencià, sempre amb la col·laboració i suport d'Edicions Bromera. Fent un gran esforç municipal, no d'Ajuntament, perquè l'Ajuntament són tots, un gran esforç municipal, ens vam plantejar farà un any, 2 anys, el mantindre aquests premis. Jo els vaig reivindicar, com és la meva tasca, però també perquè crec en ells. Crec en ells perquè són, jo crec, i ho sabreu millor, és que esteu al voltant del llibre, són els únics premis dedicats expressament a gent jove. 18 anys editant llibres. En aquests llibres estan tots els escrits dels guanyadors que van confiar, i ahir n'hi ha noms de gent que avui és escriptora, se dedica a la literatura. Crec que és un bon premi, crec que és un bon concurs. La resposta a la convocatòria d'aquests premis és sempre un èxit. Recordem que va adreçada a tots els joves que cursen el segon cicle d'ESO, cicles formatius de grau mitjà i superior i batxillerat de la Comunitat Valenciana, fins a una edat màxima de 18 anys. Este any s'ha presentat un total de 50 originals i el jurat, un any més, no ho ha tingut fàcil. Han participat més de 50 obres, la qual cosa és per omplir de goig les entitats que fan possible els premis. L'acte de lliurament de la 18a edició dels Premis Literaris també va servir per a reflexionar al voltant de la cultura i l'ensenyament. Jo crec que el món de la cultura i el món del llibre viu unes èpoques un poc de sotsobre, que realment crec que li falta la consideració que en altres moments ha tingut i que entre tots hem de ser capaços de retornar-la. També el món de l'ensenyament està passant una crisi molt similar a això que he descrit. I ara que estem en una biblioteca i es poden admirar els llibres en els prestatges, els llibres són alguna cosa més que fotocòpies o que un arxiu informàtic que podem llegir en l'e-book o en l'ordinador. Un llibre també és un objecte material bonic que serveix per a repassar-lo, per a tindre'l, per a que ens faci companyia, per a admirar-lo, per a gaudir-lo. És una sensació diferent. Pel que fa a la dotació econòmica dels premis, els guardonats amb els primers premis han rebut 400 euros, els del segon 200. En el cas del Premi de Poesia Arminyana i Canut, el guardonat ha estat Paula López, per anys de pluja incessant, de l'Institut Arabista Ribera de Carcaixent, i en el de narrativa Soler i Estruig, José Francisco Requena, de l'Institut Sucro d'Albalat de la Ribera. Per tot va començar fa 2 setmanes. També en cada categoria hi ha un finalista. En poesia, Rosa Soriano, de l'Institut de Callosa d'en Sarrià, per un misteri a la biblioteca. I en narrativa curta, De tot i res, de tu, de mi, dels altres, de Mireia Soler, de l'Institut Rei Jaume d'Alzira. Se'ls ha fet entrega d'un lot de llibres valorat en 150 euros. L'acte de lliurament el tanca la soprano Esther Cepero i el trio de corda Assai, amb la lectura d'un fragment de les obres guanyadores. Silvia sentía la desesperación y la agonía que parece solo de la ninguna era responsable de aquella guerra, de aquelles